Bé, aquesta és una de les primeres cartes del restaurant que són escrites a mà, amb la data del, per exemple, el 3 de juliol del 75, amb comentaris diferents. Aquest és el dia següent. Esperamos que no llueva y pueda comer en la terraza. La seva afició a col·leccionar cartes va començar als 17 anys, just quan va entrar a treballar al restaurant La Venta, de Barcelona. En té més de 2.000 de classificades en diversos àlbums fets a mida. Al llarg dels anys s'hi han anat introduint petits canvis, com ara afegir-hi més idiomes o bé passar de l'escriptura manual a la impressió digital. Hi ha un element, però, que s'ha mantingut sempre igual. Aquest dibuix el van fer l'any 74 un estudi d'Anglaterra. Aleshores, aquest marc de la carta ha sigut sempre el mateix i, de fet, en continua sent el mateix. Aleshores, el que ha anat variant ha sigut el contingut interior del marc del restaurant. L'extrem oposat el trobem al bar El Velódromo, al carrer de Muntaner. Aquí, les cartes se les enduen els clients, atrapats per l'enginy i la qualitat dels continguts gràfics que s'inclouen rere l'oferta gastronòmica. Des de fa 4 anys, l'Albert i en Julià ideen cada mes 3 models de cartes diferents. Cada vegada que comencem un tema, ens enfrontem amb un dinar dos blanc i no tenim cap norma a seguir. Llavors, el que sí que vam estipular és això: el vermell la dedicarem a les cartes gràfiques, el verd a les fotogràfiques i el blau a les literàries. Com es fa una carta al Velòdrom? En el cas, per exemple, que estem fent ara, hem trobat aquesta col·lecció de literatura de quiosc en català dels anys 20, amb unes cobertes espectaculars, de colors. La idea, jo trobo això, truco a l'Albert: Albert, tinc una cosa que te l'has de mirar. Ell s'ho mira i a partir d'aquí comencem a pensar com gràficament convertim això en un full de 60 per 42. Asseguren que el que més els agrada de tot el procés és descobrir les reaccions dels clients quan veuen un disseny nou. Les cartes que més impacten són les de temàtica sexual i també tenen una bona acollida les que inclouen col·laboracions amb famosos.